El 9 d'octubre és el Dia Nacional dels Valencians, és un dia de reivindicació en un context en el que l'estat espanyol cada vegada s'estreteix més, cada vegada dona menys oportunitats d'autogovern als pobles, en el que el neocentralisme econòmic, polític, cultural està cada vegada més potent, i crec que la millor resposta que podem donar és participar en els actes del 9 d'octubre. Jo animo als ciutadans valencians a que des de les xarxes socials, des del carrer, des de les seues professions, animen a que aquesta ciutadania diga prou a aquesta actitud insaciable de Madrid de controlar els recursos econòmics dels valencians, de deixar-nos les infraestructures, de reduir la nostra llengua a un reducte folclòric i d'evitar l'autogovern i l'autodeterminació dels pobles. Jo crec que el 9 d'octubre és un dia festiu, però també ha de ser un dia reivindicatiu, ha de ser un dia en el que hem de participar, en el que ens hem d'implicar, front d'un govern de la Generalitat i un govern espanyol que volen acallar-nos, convertir-nos en una mera regió que ofrena noves glòries a Espanya constantment, i és una qüestió que no ens interessa. Els empresaris valencians, els treballadors, saben cada vegada més que des del govern de Madrid se'ns espolia, des del govern de Madrid no se'ns té com un soci respectable, volen manar i que nosaltres obeïm, i és un rol que crec que a la ciutat valenciana no li interessa. La ciutat valenciana tindrà noves metes, un país modern, un país europeu, un país en el que no s'exclova ningú, en el que la gent tinga dret a una educació de qualitat. Finlàndia és un país de 5 milions d'habitants, com el País Valencià, i té una de les millors sistemes educatius del planeta. Jo crec que això ha de ser el camí, que nosaltres siguem una societat en la que no s'exclova ningú, se cuide de la salut de la nostra gent, se cuide de la cultura de la gent, se cuide del patrimoni col·lectiu, se cuide dels nostres recursos, i en el qual puguem estar orgullosos, puguem cuidar els nostres fills, puguem sentir-nos que és una societat que millora. Tot això és el que crec que hem de reivindicar el 9 d'octubre, el Dia Nacional dels Valencians, i anima tots a que ho fem tots els dies, però particularment.